vespre, com li vulgueu dir, coronavivents i coronavivendes, un dia més al programa. Com bé sabeu, queda... o sigui, avui és el penúltim dia de la nostra vida, com així dir-ho. Llavors, això té coses positives, però perquè això vol dir que parcialment s'acaba el confinament, però també té coses negatives en el sentit de que no ens reunirem per fer el programa cada vespre. Però bé, deixarem anar l'aire que potser al final passarà alguna cosa. Llavors, comencem presentant... Per tot. No, o sigui, vull dir que potser el programa evoluciona en un altre terme, quan es pugui estar millor. Però bé, avui som poquets, però bé, tots farem secció. De fet, tots els que estem aquí, menys una persona, que és el Gerai. Hola, Gerai. Hola. Hola. Jo ja he fet suficient secció aquesta setmana. Ja exacte. Està. Desperto. Llavors, Aula d'ell, titulars. Tindrem titulars i acabarem amb un petit curs. Mira, això és una novetat. La Núria ens portarà preguntes o cafè? No. Sabia què portar. I com és l'últim dia, ho farem local, coses de Cardedeu. M'agrada. I què ens portes? Jo us porto a una secció una mica de cotilleo, només per curiositat meva pròpia. Així que aquí I per últim, faré secció jo i portaré les meves últimes curiositats artístiques, però seran molt ràpides, ja ho veureu. I avui començarem amb els titulars. Aula d'ell. Doncs som-hi amb els titulars. Els tinc aquí amagadets, amagadets. Començo pel primer. Vosaltres sabeu que quan va sortir a la venda el famós Satisfyer per les festes de Nadal es van esgotar, oi? Sí. Doncs el titular d'avui diu: agotados los Satisfyers en toda España por el día de la madre. En sèrio? M'ho crec. No serà perquè tu el compressis? No l'haig de fer servir. Ojo, cuidado. Ojo, cuidado. Bomba va. Parlant d'això, sabeu qui és la... Bueno, no sé el nom, o sigui, real, la que fa d'abuela a Cuéntame? Sí. Té uns 82 anys o així. Li van fer una entrevista i va dir que li havien regalat i que era dels millors regals que havia tingut a la vida. M'encanta. Pues, Aurelia, jo dic que és certa. David? Jo també ho crec. Jo dic que no, vinga, per portar la contrària. Jo dic que sí, perquè les mares, després de tenir tot el dia els nens a casa, tota la setmana, necessiten un premi com aquest. Un moment de placer. Doncs la veritat és que a mi m'ha sorprès que això no fos real. Oh! Toma. Però no és el premi. Però és real, vull dir. Perquè podria haver passat tranquil·lament. I sabia que amb aquesta avui us enganxaria. Sabia que tots dieu que això pot ser real. No, el David no. Potser està passant la moda. He vist que ha sortit el Satisfyer d'home, però no sé què consisteix. És el 2.0. De fet, una marca sortejava el de dona i el d'home. Sí, sí. I què fa el d'home, exactament? Aquesta és la meva pregunta i m'he quedat en la investigació, en plan... El dubte que ens queda ara. Perquè el de les dones és per suplir la carència dels homes, però clar, les dones no tenim carències, aleshores, per què el poden fer servir ells? Para, pam. Això m'agrada, cert. Ara vol obrir debats. A més, la forma de l'aparell és una mica raro, o sigui, no li veig com s'utilitza, però bueno, ja investigaré. Perdó, Oladell, continua. Segon titular d'avui. Detenido por poner una sombrilla en la playa para ser el primero cuando abra. Veritat, i ha passat a Benidorm. Mentida, jo dic que mentida, però podria ser real totalment. Benidorm o Murcia? Una de les dues. Jo quan he llegit el titular he pensat que seria Benidorm. Després he llegit que era un home d'edat avançada a Gijón, a la playa de Ponent, però després he llegit que el titular era fals. A Gijón no fa falta anar a posar la sombrilla d'hora. Per això mateix. Mai hi ha ningú. Però hauria sigut molt greu, vull dir, realment m'he imaginat que segur que hi ha gent capaç de fer això a Benidorm. De fet, parlàvem amb la tardia del que van fer ja parcel·les de 2 metres, amb els edicis i tot, a Benidorm, perquè aquí la gent tingui les distàncies de seguretat, vull dir, que pot passar de tot.
De tonen. L'últim titular que us porto avui. Un hombre hace la compra con una capucha del Ku Klux Klan para protegerse del coronavirus. Sí. Sí, va, aquesta sí. A Estats Units, segur. Texas. Pues els que heu anat més enllà i heu volgut dir fins i tot el lloc, us puc dir que sí, que és real i és als Estats Units. Es tracta de Diego, a Califòrnia, en què un home ha entrat amb la caputxa del Ku Klux Klan per fer la compra, obrint així ferides del racisme que van quedar en aquesta ciutat nord-americana en el seu moment. I ha generat molta polèmica, sobretot a la xarxa, ha sigut molta polèmica. Si en una altra vida tornes a fer aquesta secció, podries portar titulars verídics i el joc seria esbrinar on han passat. Cert. Mira, per exemple, els que hi ha molt que passen fora i que sempre diríem que és aquí. Ja, per sí. Perquè la societat està tan malament. La estupidez humana no conoce de fronteras. Iba a decir una frase. Yes. Jo vull, com us deia, avui acabo la secció amb un consell. Perquè si jo he sigut capaç d'enganyar-vos en diferents dies amb aquests titulars, alguns pensant-vos que eren mentida i que eren veritat, o al revés, sobretot al revés, que són mentida i que fossin veritat, vull donar un consell a la gent, i crec que tota aquesta temporada de confinament és important tenir-ho en compte, però també en altres moments, durant sempre la vida, o eleccions, o altres moments, en què vigileu molt amb les fake news, amb les notícies que corren que no són certes. En corren moltes. La informació que consumim per la xarxa, sobretot durant el dia, més del 50% d'aquesta informació és falsa. Per tant, hem de vigilar de tot el que mirem, de tots els titulars que ens arriben, dels whatsapps que ens arriben, àudios de whatsapps, vídeos de whatsapps, tot això és molt dolent i intentar no difondre o entrenar. Just a temps. Vale. Abans de passar a la secció de la Núria, haig de dir que jo em vaig creure una d'aquestes fake news al principi del confinament, però em vaig sentir molt tonta de creure-me-la, que era que deia que Rússia havia posat lleons als carrers. Què? Per vigilar que la gent estigués confinada, i jo m'ho vaig creure. I... En quin moment? No passa res. Cuando? Però bueno, oblidem-nos dels titulars, però no d'això de no fer cas de les fake news, i anem amb la Núria. A veure, jo vull donar una mica poti-poti el que he trobat, he pillat, aquí te pillo, aquí te mato, vale? No passa res. Com sabeu, comença la desescalada, serà diferent a cada província, a nosaltres ens tocarà una mica més tard, per viure en aquesta província meravellosa com és Barcelona, i està tan superpoblada, tot i que visquem en pobles on no hi hagi tanta població, però no passa res. Tot i així, nosaltres ja us ho vam explicar i que acabarem aquest divendres, així que us porto un parell de coses de Cardedeu que passaran després o que estan passant perquè les pugueu consumir, tot i que no hi siguem. Bueno, primer, podeu tornar a reviure tots els nostres programes, si voleu, està gracioso, un per un, en orden, i veieu l'evolució, podeu veure los cortes de pelo del David i aquestes coses. Que és l'hora de la vostra vida, no? I també ens podeu deixar comentaris, per exemple, l'Ariadna va fer un maricondo, li vam demanar veure aquella roba, i mai la vam veure. O sigui, és veritat, bueno, ja està en el contenidor de la humana, però... Nos jodemos. No passa res. Deixes mantenir l'armari en modo maricondo? Encara dura, per ser jo, està durant. Molt bé. Llavors, amb això també, el David, com veieu, s'ha pogut anar a tallar el cabell. Moltes botigues poden obrir amb cita prèvia o amb una persona d'establiment. Podeu consultar quines botigues del vostre municipi estan obertes. A Cardedeu segurament alguna perruqueria fa aquest servei com el David. Tot i així, jo us diria que si podeu aguanteu i us espereu una mica més, perquè tampoc els hi proporcionen unes mesures de seguretat i cada botiga pren les seves, però... És un poc chunguito, però bueno, no passa res. Després, a part d'això, el Teatre Auditori de Cardedeu ha decidit començar a programar tot a partir de l'octubre i estaven intentant a veure si ho podien fer ara, però les han hagut d'anul·lar i suspendre. Llavors, a la pàgina web podeu trobar la devolució o el bescanvi de les vostres entrades per un altre dia o diners. La primera cosa que hi ha com agendada
sí que és l'1 d'agost, que és l'Eix Festival, que és un festival que fan a l'aire lliure. En teoria es podrà fer, de moment està aquí programat, però podeu seguir la pàgina web per tenir novetats. I si teníeu entrades per alguna obra, doncs també, si no us aclareu, podeu... Hi ha un telèfon de contacte on podeu trucar i preguntar. Més coses. Els Snacky and Chalky, que els vam tenir aquí amb nosaltres fa una setmana, crec, tenen dos temes nous, val? Un d'ells és el volum 16, que es diu He estat a tot arreu, noi. No l'he vist, però el tenim allà. I l'altre han fet un del FIFA, però que es diu FIFA Press Conference. Teniu aquests dos vídeos per veure. Bueno, tenien el de l'Amancio versus Joan Roig, que aquest crec que just el van treure el dia del programa o alguna cosa així, però que també els teniu i ho estampaten bastant, la veritat. I això ara ens van dir que tot i que s'acabés el confinament seguirien fent contingut. O sigui que seguiu-los. I llavors, dues cosetes més. Una altra és la Biblioteca de Cardedeu. També teniu moltes propostes. De fet, si entreu a la pàgina web, les teniu com separades en categories. Nosaltres, a Telecardedeu, algunes les estem emetent i altres les podeu trobar directament aquí. Teniu vídeos, música, art, llibres, moltes coses, teatre... I llavors, una altra cosa. Un dissabte al mes, el Tarambana acull els vermuts literaris, val? Llavors, pels que no els conegueu, una periodista, que és la Clara Martínez Clavell, porta a un autor o autora del moment, diguem-ho així, i l'entrevista li fa una sèrie de preguntes i llavors el públic també interactua. En fase de confinament, el primer que s'havia de fer... Ai, perdó, ja acabo ràpid. Un minut. Es va fer online, que va ser el de la Montse Barderi. Oi, David, com es deia el llibre? Montse Barderi. Com es deia el llibre? No me'n recordo. Ara no me'n recordo el llibre jo tampoc, però bueno, vaig veure el vermut literari l'altre dia, està superbé. I us volia dir que aquest dissabte tenen a la Maria Climent, que ha tret un llibre fa poc, molta gent se l'està llegint i diu que està superbé, que es diu Gina, potser us sona. Ai, sí, em sona molt. Doncs la Maria Climent havia de ser la protagonista d'aquest vermut literari, que no es podrà fer, però ho fan de manera així confinada, a través de videoconferència. Nosaltres l'emetrem a les 12 al nostre canal de YouTube. No sé, això, no sé si he ficat la pota, no sé si es fa per YouTube o no, el Mateu ja ens corregirà. Si no, en directe per la tele o via streaming el podeu veure. Gina, que és el llibre de la Maria, és una ficció, però que va escriure, o sigui, a l'autora li van detectar una malaltia neurodegenerativa, que i li van dir que si volia ser mare havia de ser en aquell moment perquè començaria un tractament que seria com molt bèstia i no podria. I llavors, en aquest traspàs de maternitat és quan escriu aquest llibre, que és una mica de ficció i també té una mica de biografia, i que ens ho explicarà aquest dissabte, però pinta que serà força interessant. Que guai, Maria. Moltes gràcies per les aportacions. Vull dir, al final era un poti-poti, però que ens hi feia de caure. O sigui que està... La novel·la de Montse Barderi és La memòria de l'aigua. Això, La memòria de l'aigua. Tota la info, ja. Bé, ara em toca a mi fer la secció, i com que és la meva última secció del programa, anem a plorar tots, una mica. Vuelvo a mis orígenes de la meva secció cultural, vale? I us he portat tres curiositats molt ràpides que jo crec que ningú sabia, que són així de dir, oi, nunca me lo había planteado, pues sí, us les porto. Llavors, primer de tot, Gerai, que estàs molt callat. Sí, ja feia. Com es diu el Pablo Picasso, de veritat? No es diu Pablo? Ai, doncs no ho sé. El nom complet com diries que és? Pablo Picasso Rodríguez. Però no un cognom per allà al mig, no, aquest? Vale, la veritat és que hi ha algun cognom per allà al mig. David, no vam anar... Ah, no, vaig anar jo al poble seu d'origen. I tu saps? Si tu saps... Sí, jo crec que sí que el sé. Vale, vinga. Pablo Ruiz Picasso, no? Vale. I tu? Jo ni idea. Vale, atents. Atents per escoltar el nom complet del Pablo Picasso, vale? Ell es diu, i consta així a la seva fitxa de naixement... Cocta, eh?
Pablo, Diego, José, Francisco de Paula, you. Juan, Nepomuceno, María de los Remedios, Crispín, Crispiano de la Santísima Trinidad, Ruiz, Picasso. ¿Te has enterado? Diga, digue'm quién es el tercer que ha dit. Paco. Jo només sé que aquest any els sobraven molts noms i van dir, bueno, pues le metemos a este más nombres y ala. Però estava prohibit posar més de tres noms, no? I Clufencio o algo així has dit. Nepomuceno. Això, Nepomuceno. El tema és que, clar, abans, a l'antiga, quan es batejava la gent, i sobretot en els pobles així més profuns, com per dir-ho d'una manera fina i tradicionals, o sigui, el pare deia un nom, la mare deia un nom, el padrí en deia un altre i la padrina en deia un altre. No. I si aquests... I el nom del cura. I el cura, també... I el nom del cura. Però que jo sapigués, només podies tenir tres. Però això és el que consta com en el DNI. Vale? Però a la partida de bateig consten tots els noms que et posen, tots els que t'he dit. Per exemple, la mare també en té molts. Dios, però que hi ha més de 15. 15 nombres espanyols. El tema és que si a més els noms que posen són com María José, en plan noms de dos, pues ja pues vamos sumando aquí el pobre xaval coses, vale? En fi, no passa res. Escriu 100 vegades el teu nom. Buah, no acabes en la vida. Ja ves. Llavors, l'Edward Munch us sona? Sí, no? El del Grito? Sí, sí. Vale. Algú sap algo d'aquest home, no? Estava boig, no? Vale, sí, molt bé. Tenia problemes mentals. Ese hombre no estaba muy bien. Sí, i no estaba muy bien. No, crec, qui ho hauria dit? Llavors, la seva obra, vale, o sigui, la més famosa, que és El Grito, vale, la que hi ha exposada és la cinquena versió. O sigui, hi ha quatre més versions. Quatre més. Sí. Tengo tres piscines. Hi ha quatre versions més d'aquest quadre i la cinquena és la que tothom coneix i la que s'ha fet més popularment coneguda i la que diuen els experts que és com la millor i la més bona, saps? Vull dir, al final és que els colors canvien i tal, eh? O sigui, tampoc hi ha molta cosa més. Jo, de fet, crec que les vaig estudiar totes, però bueno, això quedo ahí. I llavors, per últim, recuperem una obra de la que vam parlar al principi, en una de les seccions, que és la Gioconda, vale? De Leonardo da Vinci. Vale, en quants anys creieu que la va fer? Quants anys tenia aquí? Quants anys va trigar a Leonardo da Vinci a pintar el quadre? Ostres, pensava 15. Que no molt. Qui ha dit què? 15. Vale, l'Aula d'ell 7, el Guilai 15. Tu, Núria? No sé, jo pensava que l'havia fet com, bueno, en un dia o lo que una tarda. Sí, però no anys. Inspirado. Però anys, Dios, perquè la pintura al final, o sigui, si trigues molt... Bueno, jo què sé, pues... A veure... Un moment, per favor. La Núria s'ho pensa... 11. Tu 11, vale. I però estem parlant d'anys o...? D'anys que va triar en pintar-la. 4 anys. Un minut. Què anys? 4. Molt bé, 4 anys. Ah. Home, clar, si ho sabia... No, no, que no ho sabia, eh? Ah, eren 4? Sí, ho he fet amb 4 anys. Sí. I que aquí això... guanyo el quiz, eh? I realment, Núria, per si no ho sabies, 4 anys és molt poc per fer un quadre, almenys en aquella època. Doncs no tenia ni idea. Els destacaven els pigments... 4 és poc. En fi, sí, 4 és molt poc. 4 és anar ràpid. I clar, més, perquè... Perdó. La Núria faria un dia. Això... La no, això perquè... Jo feia pintura i sí, vale, no els fèiem en un dia, però pues un mes, saps? Triga però... El tema és, en aquell temps, preparar, o sigui, preparar el lienzo ja era un ja temps... Home, però els colors se'ls havien de fer ells, molts cops. Núria, estàs comparant tus dotes de pintura con les de los grandes maestros perdona, del mundo mundial. Perdona, però jo tinc quadres en grandes cases. I la pintura a l'oli... Com la de mi tia i així. La pintura a l'oli triga. Un munt. Vale, no m'allargo més, que m'han tocat el pitu. Ara et toca tu. La teva vessant cotilla. Sí, mira, ara estic una mica així com viejo del visillo, no? O viejo del visillo, també he dit. I aleshores, aquest, que seria el nostre penúltim programa, no?
tinc la intriga de saber con estos anhelos de libertad que tendrá la gente a partir d'ara, vosaltres, què és el primer que fareu quan s'aixequi el confinament? Total. Bueno, sí. Confinament total, no parcial, com el que ve. El total, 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 és a dir, el de que ja comença la nova normalitat que li va dir el Pedrito. Jo, ja sigui total o parcial, aniré a menjar braves. A menjar braves. Vull braves. Jo vull fer una vidra en un bar. El que heu de dir? Vull fer una vidra en un bar. Tu, Núria? És que, o sigui, ja es pot sortir a caminar i això, jo no he sortit encara, per tant no tinc cap aspiració ara mateix de fer res. Ella es pot quedar tancada tot el que calgui. Sí, com és? El síndrome d'Estocolmo, no? Sí, jo, però no el tinc, Potser anar a Tarambana, no ho sé. Sí. El meu és anar a fer birres o baileys o el que sigui, vale? Al Tarambana amb tots els meus amics. Perquè la pregunta... I abraçar-los. Perquè ja era... la pregunta és, les braves, tu solo, sin compartir? A ver. O amb gent? A ver. Les braves... És possible que jo em demani un plat de braves només per mi, però pot haver-hi gent al voltant. Vale, o sigui... I tu, Susana, que estàs con el pito? No ho sé. La voz ha hablado. Mateu, i tu? O sigui, podem dir que en global... Jo és que crec que no ens n'adonarem de quan arribi aquest dia, perquè o sigui, quan arribi la nova normalitat ja, ja no serà nova, serà la nostra normalitat, que abans era nova però que ja no serà nova. Serà la merda de la normalitat, de la merda de la nova normalitat. Bueno, no sé. A la frase de Friends de ellos saben que nosotros lo sabemos y por eso saben que, saps? Sí. No, però el que podem dir del que acabeu de dir és que en general complim aquest requisit de societat latina, mediterrània, en el qual necessitem estar en comunitat i veure'ns tots, i que està molt bé el tema de fer videotrucades i coses així, però veig que en global compartim aquesta opinió de voler fer una cervesa amb els amics, trobar-nos de nou amb la gent que ens estimem, i passar-nos-ho bé, no? I que ens agrada molt menjar. Molt bé. Si teniu... Ens acostumarem a ser associants? No. Jo no puc. Ho estic passant molt malament. No, jo crec que no. No. O sigui, quan em van dir que suspenia la seva festa de Sant Isidre o festa major, ja em va agafar aquí un fort atac. No, el que si vosaltres no us voleu donar la vostra opinió... Jo ho he dit. Ah, no ho he dit. No, bueno, ho has dit. Estic una mica no igual que vosaltres. No ho he dit. Una mica com vosaltres, trobar-me amb els meus amics, fer una cervesa, o sigui, estar de guais en un bar o on es sabrà. Quan dius als teus amics et refereixes a nosaltres? Sí, jo em referia a vosaltres, No crec. Sempre. Obvio. Vale. No tengo más amigos. No, en sèrio, però és això, que és la... També una mica estic com vosaltres, per això en global. Què has dit? Núria? Que algú substituï. Oigo voces. Bueno, tu, que ja està. Està aquí. Molt bé. Vale. Que si ens voleu dir què fareu, ens ho podeu enviar per Instagram i demà... I fem un vídeo recull amb les vostres coses. Recorre que demà és l'últim programa, eh? O sigui, si no feu res, doncs no. Només pot ser demà. Només pot ser demà, exacte. Bueno, puc fer-se una cosa? No. Sí, sí. Sí. Mira, queda un minut, la pots fer. No té a veure amb això. Bueno, potser sí, perquè potser quan acabi... El minut passa ràpid, eh? Vale, no es podrà fer, però que a la meva secció volia afegir-vos al joc de Cardedeu, que es fa cada diumenge, que ara han afegit 3 premis, que si voleu, doncs ja sabeu. Aquesta setmana tornarà a ser 3 premis? Yes, no tinc idea, però... En teoria és l'últim dia que faran el joc de Cardedeu. Estupendo. No se sabe, mañana no sabré. Amb tota aquesta informació que us hem donat aquí entre tots, ens despedim un dia més, el penúltim dia ens despedim. Per tant, us dic molt ràpid, així com sabeu, oposició, campaneta, sí. Ens podeu recuperar tots els dies que vulgueu en la nostra pàgina web a la carta, rtvc.cat,
en el nostre canal de YouTube, en els IGTV de l'Instagram de... Núria, te perdemos. També podeu trobar informació i més coses en el nostre Instagram, com ja he dit, de Coronavivents, i també podeu passar-vos per al de la tele, que es diu @rtupccardedeu, i al Twitter igual. Llavors, a tot això, canal normal, streaming... Bueno, és que no podeu tenir més possibilitats per veure'ns i per dir-nos coses, així que feu-vos socis perquè programes com aquests es facin possible durant el confinament i fora d'aquest. I, per un costat, esperem no tornar esperem que no, en aquestes condicions. Porteu-vos bé. Però bé, porteu-vos bé perquè això passi, exacte. I res, ara ens despedim i tots hem de sortir de la pantalla de la manera més bona possible, vale? Apa. Vale. Adéu. Ah, però havíem de sortir fent coses. Perdó. Què és això? Adéu.